En horari laboral busco jo què sé. Què busques? Oh, és molt dura. És una persona neta de pornografia. Però abans que la independència de Catalunya... Molt bé, ho estàs fent molt bé perquè no et cancel·lin, eh? Rectificat en el moment correcte, Gerard. Ningú com tu havia preguntat, però està molt bé que ho diguis. Hola, sóc la Carla Rubio. Hola, sóc el Gerard Moreno. El què? El Gerard Moreno. Tenim l'humor rovellat, eh? Sí. Hem vingut a 5 a fer... El dilema final. Som-hi. Vale, comença. Sí. Opinem els dos de tot. Preferiries que tothom pogués escoltar en directe tot el que dius o que mai més poguessis criticar a res ni ningú? Hòstia, és complicat. És que tu tot el que dius ja normalment és una crítica. Sí, no, és que el que dic són moltes barbaritats i sobretot fora de càmera encara més. Preferiria no criticar més a ningú. M'aniria tot molt més tranquil, molt millor, la veritat. Sí. Resposta correcta, no a criticar. No, criticar és molt millor, la veritat, i molt més tranquil, molt més d'allò. Que cadascú faci el que vulgui amb la seva vida. Qui som nosaltres per opinar de res? Molt bé. Aviam, preferiries ser cancel·lat a xarxes per una cosa que no has fet o que ningú parlés mai més de tu? Que ningú parlés mai més de mi. Carla Rubio. Què prefereixes, que parli malament de tu o que no parlin? Jo 100% que no parlin. Si jo no vull ser famosa, jo simplement vull treballar. Ah, que mona. És diferent. És diferent, o sigui, no... Que nos dejen trabajar. Si pogués treballar sempre d'això sense ser famós, ho preferiria. O sigui, ja seria el meu camí perfecte. Estan al Som Menys 3. Tu faries molt bé el Som Menys 3, per què no estàs allà? Amb el David ets mi la Maria, veritat. Home, tu ets molt perfil d'aquest. Sí, realment sí, passa Perquè a que... Som Eva sempre es pot buscar altres coses. Passa que dic masses paraulotes. Sí? Perquè tinc una cosina molt petita que sempre em diu Carla, m'he escoltat el tranqui, jo també, molt bé, però has dit masses paraulotes. Llavors Hòstia jo crec puta. que no durarien un dia. Que fort. Tu què prefereixes, evidentment, que parli malament? No, jo també prefereixo estar molt més tranquil. Fa uns anys estava molt més amb una... Com es diu això? Una curassa més forta, més preparada que diguessin qualsevol barbaritat. Ara no, em fa bastanta por la cancel·lació a xarxes. T'han cancel·lat mai? Sí, moltes vegades, clar, és normal, no? I ho has passat malament? Bueno, a veure, és normal. O sigui, hi ha cancel·lacions que no em molesten. Per exemple, a mi que es posin amb mi per ser com soc, és a dir, per un tio blanc de Sant Cugat, a xarxes hetero, coses així, no em molesta perquè és normal que es posin amb mi per això o perquè estàs en el top 1 de la cúspide dels privilegis, no? Però que es posin amb mi per coses que diuen que he fet o que no he fet, això em molesta. O sigui, a mi, si és per ser com soc, m'és igual, però no puc canviar. Però per coses que diuen que s'ha fet o que no sé què i són mentida o no, em molesta. Clar, perquè fa ràbia, no? Sí. Ai! Preferiries enviar el teu historial de cerques de Google a la teva família o el teu últim xat privat de la teva ex? Jo el meu últim xat amb el meu ex. Jo és que de cerques... Potser l'últim xat amb la meva ex, perquè de cerques potser l'haurien que en horari laboral busco jo què sé. Què busques? No, algunes coses per internet que potser no s'haurien de buscar. No pornografia i tal, no, que no miro. Vale, Des dels 12 anys. Acabes de dir que no vols una cancel·lació, vigilem... Des dels 12 anys que no miro pornografia. Jo soc una persona neta de pornografia, no es preocupa. Però... Realment és que ningú com tu havia preguntat, però està molt bé que ho diguis. No és que busqui res molt polèmic, però et defineix molt com a persona el que busques a Google. Ella a Google es busca ella mateixa. Carla Rubio. Sí. Per a veure si t'han fet la Wikipedia. Jo busco molt a Google, i la gent que diu que no es busca a internet és completament mentida, però ja quan estava a l'institut jo em buscava a veure quines fotos sortien. Jo em buscava a Google i em buscava a Twitter. La Berta Loca es busca molt a Twitter. Bueno, i pot fer-ho. I es busca B14 RT4 Roca, perquè l'altre dia va publicar un Instastory amb un tuit d'un B4 RT Roca 4. Però, escolta, perquè ell és professional d'internet. No, perquè és normal, però perquè són gent que està molt exposada i estàs amb aquesta dinàmica de veure què diuen de mi. I que l'opinió de la resta també forma part de la teva feina, vull dir, vius d'això. A mi no em sembla tan boig que busquis què es diu de tu. No. Crec que és lo normal. La sort que tinc de tu... Va, em toca. Què preferiries, la independència de Catalunya o acabar amb els problemes d'habitatge a Catalunya? Aquesta m'hauria d'haver tocat a mi, Acabar amb els problemes d'habitatge de Catalunya. Molt bé. Però és que no tinc dubte, i tu? Molt bé. Està molt bé el que has dit. I tu què prefereixes? Clar, és que tu penses que hem de protegir els propietaris i no els llogaters. No, home, no. No, jo penso que l'habitatge... Què pensa, senyor ministre? Defensi la seva opinió. Que l'habitatge és un dret que ha de ser garantit per tothom, 100%. Però abans que la independència de Catalunya... Però és que la independència és supervintage, és que jo ja no sé ni què penso sobre això. Va ser el 2017, mare de Déu, jo no tinc opinió. Això és perquè ha guanyat el p***.
espanyols han guanyat, però no passa res. Estem en aquesta dinàmica, no passa res. Que tothom tingués habitatge i que hi hagués la independència de Catalunya, això m'agradaria, la veritat. Molt bé, ho estàs fent molt bé perquè no et cancel·lin, Has rectificat en el moment correcte, Gerard. Però és que la independència de Catalunya és molt important. Ai, ara m'hi ha, què dir. Bueno, vale. Escolta, prefereixo que la gent tingui un llit on dormir que no que... Ja tinc la meva resposta. Què? Que els espanyols es quedessin sense habitatge i tinguéssim la independència de Catalunya. S'estan dient molt grosses. Aquesta és molt bona. No és gens bona. S'ha equilibrat tot? Gerard, Sí, no. jo no vull que em cancel·lin. No, ja, sí, perquè anava a punt de dir... Preferiries que tothom pensés que ets un nepo baby o que la gent cregués que fas servir intel·ligència artificial per forjar els teus arguments? Realment, algo que caracteritza molt a J. Enrique Rivera és no tenir arguments. Llavors, si la gent pensés que te'ls fa la IA, seria fortíssim, perquè és en plan... La IA serveix per això? No tinc arguments, tens raó. Jo preferiria ser un nepo baby perquè no ho soc. O sigui, preferiria que la gent pensés que sóc un nepo baby. Pues jo no puc, o sigui, jo penso amb el que m'ho he currat, si ara la gent s'inventés que sóc nepo baby, em molestaria però molt, Hosti, és que a mi cap de les dues coses em molestaria tant, Com no ho soc, Ja. Àlex Tous és una mica nepo baby. Hi ha dos tipus No, és que econòmic llavors potser sí que ho Una cosa és ser seria. una persona privilegiada, rotllo, ets influencer perquè els seus pares et van regalar un iPhone 13, bla, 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 i l'altra és nepo baby de la teva mare és la directora de TV3 i per això estàs allà. A mi aquest nepo baby em tocaria els Bueno, clar, la pobra Muixca sempre li caurà. Per nepo hermana, sobretot, perquè el pare, mira, molt bé, ets guai, ets calvo i tal, però això... Però la Però això és germana. clarament mentida, perquè vull dir... És mentida, 100%. Perquè ella mai va dir-ho, tal, és una cosa que no té res a veure, i la gent que vulgui creure... Pues, Però és... Si se li Podria. digués alguna cosa, és poder se li dir aquest estil. A mi que la gent digués que jo faig servir la intel·ligència artificial per forjar els meus arguments, És que tu fas. penso que no em molestaria perquè jo moltes coses que dic són frases que he vist al TikTok, però com totes, com les converses de bar amb les meves amigues, són tot de sí, jo en un llibre he llegit... No ho has llegit a cap llibre, ho has vist al TikTok. Llavors encara em faria sentir millor, perquè com a mínim no pensarien que ho he vist en un vídeo, sinó que ho he buscat pel xat GPT. Vale. I tu què prefereixes, Nepo Baby? Sí, a mi em seria igual ser el fill de, jo què sé, de Carles Puigdemont, per exemple. Preferiries haver de respondre cada comentari de hate o no poder llegir mai més cap comentari sobre tu? Jo no llegir mai res sobre mi i poder estar tranquil·la, fer la meva feina, penjar els meus TikToks a 500 visualitzacions i oi, no he llegit res? Uf, perfecte. No necessito pas que la gent digui que m'estima, ja sé que és mentida. Prefereixo contestar tots els hates. Hòstia, tu no t'estimes gens, No, és que ja m'agrada, A vegades hi ha èpoques que m'ho he passat molt bé, l'únic que a vegades em paren els peus. L'Helena, els meus pares, em diuen... Però cada matí anar responent en plan de no, tonto tu, és a dir, és que, oi, Gerard, és que així no arrenques el dia. Així no arrenques el dia. Últimament em diuen de tot i els insulto màxim. No, però és que així et rebaixes, veus? És que Tens tota la raó. Tu no hauries de tenir accés a internet, ni a les xarxes socials, no hauries de poder penjar res. Probablement se m'hauria de Hauries prohibir. Saps aquella seguretat que fiquen els menors, rotllo el YouTube, que no surten... YouTube Kids. Sí, no tenia YouTube Kids. Instagram Kids hauries de tenir, només veure en David It's Me. Ai, que ser dur, Prefereixes treballar sempre amb el teu pitjor excompany de feina o no treballar mai més a la tele? Oh, és molt dura. O no treballar mai més a la meva vida. A la tele? No treballar mai més a la tele. És que tu no t'agrada res, tu no vols treballar. No, però jo... O sigui, No t'agrada les xarxes, no t'agrada la tele, no t'agrada res. És que pensa una cosa, Carla, o sigui, jo sóc milionari, sóc de Sant Cugat, jo puc viure la vida tranquil·la. Jo per què he de treballar a la tele? La gent es pensa que és broma que tens molts diners i en Jerry de veritat té... O sigui, no hauria de treballar si no volgués. No, sí, treballar sí. És broma, això. Parèntesi. Preferiria no treballar a la tele. És que treballar amb el meu excompany que em cau malament, no sé què... És que jo... De moment encara hi treballo, amb la Carla Junyent, però aviat potser ho tallem, això. Anava a dir no treballar mai més a la tele, però no podria. Quin programa t'agradaria fer a la tele que s'està fent actualment? Tots, és que jo tinc tan fomo que m'agradaria fer-ho tot. M'agradaria des d'un telenotícies fins a un de sobte La Selva. El cotxe de l'Eloi Vila seria el meu somni. Hi ha algú que no et caigui bé Clar. d'aquests programes? Sí, dels que has treballat. No, realment... Digues algun nom. No. Va, No, perquè fora no... de càmeres. Hi ha persones que potser hi faries un cafè, però a nivell professional no hi treballaria mai més. I tu? Va, digues el nom de qui et cau malament. És que ara mateix no em cau malament ningú. No, va, tu vols que tothom es mulli, tu no fiques ni la poteta. Ara dius. Ningú del panorama em parla, o sigui, tampoc em cau malament ningú. És veritat, això. No em porto amb ningú d'aquests. En sèrio, no em parlo amb ningú de gent. En Jerry no té amics. Bueno, tinc el Miqui Núñez. Ets amic del Miqui Núñez? Soc amic del Miqui Núñez, tio. Sempre fa el mateix. És amic del Miqui Núñez! No, és broma. És que no estic molt ficat al panorama ja de Catalunya, o sigui, no que el Calamidad em cau molt bé,
Bueno, perquè ja és del teu estil. Del meu estil. Té una boca així de grossa. Hòstia. Va, següent, que m'està encantant aquest joc. res. Preferiries tenir un programa de ràdio o de televisió? De tele. De ràdio, si no se'n veu la cara. Preferiries haver de presentar un programa en un idioma que sàpigues parlar però no el dominis o fer-ho amb una disfressa? Tu vas cada dia disfressada. Si vas als Teletubbies ara mateix o al Parxís. Hem hagut d'atacar d'alguna manera. No sabia com atacar-te. No, ja, perquè sóc perfecta. Bueno. El meu gran defecte crec que és la perfecció, perquè mai ningú sap com atacar-me. Preferiries fer només contingut sobre un únic tema per sempre, no, obvi, o canviar de temàtica cada vídeo sense poder repetir mai? Canviar de temàtica sempre. Res em sembla més avorrit i ara tiraré hate i no n'he tirat mai, Però típic tiktoker, que de sobte li peta un vídeo i ja per sempre fa el mateix vídeo, però en dies diferents, Home, jo tinc una, no ho puc suportar aquí, no ho dic per ningú en concret, Estàs trist? Doncs no estiguis trist. Qui és? Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Et diré que tu vas començar el 2020, 2025 i jo encara veig top 3 persones més visuals de Catalunya. Vull dir que si has de criticar contingut, noi, abaixa amb la boca ben petita. No, tens tota la raó, és que tens tota la raó. Sí, sempre la tinc. Estàs enamorat? Doncs escolta aquesta cançó. Preferiries que el teu ex pengés vídeos parlant sobre tu sovint o que els teus pares publiquessin vídeos cringe a TikTok? Jo prefereixo que els meus pares no facin cringe a TikTok. Jo prefereixo que també això. Que no Per protegir els meus pares, perquè els boomers, si els deixes més d'una hora diària al mòbil, ja de sobte se'ls inva. Tu per què creus que et vas fer famós? Entre guapo i graciós, No era en broma, era rotllo twink, d'aquests twinks, saps? T'obrien persones en plan de guapo, Sí, i et fotos tiraven polles la i canya. coses així, no, Fotopolla. horrible. Sí, fotopolla. Sí, n'he rebut, vull dir, sí. I amb el cap ben alt, Tenia el teu projecte somiat, però has de treballar amb la persona més tòxica que coneixes, acceptes? Si fos el meu projecte somiat de veritat, ja no hi hauria cabuda. O sigui que no. No. Jo és que a mi se'm nota la cara quan algú no em cau bé. No podria. Preferiries que cada cop que et truquessin sonés la cançó Despacito o que cada vegada que coneguis algú nou et posi un vídeo teu antic? O sigui, t'imagines cada cop que saludes algú? Top 5! Ah, no, Peaky Blinders, no? Era el Oh, molt bé, està perdut aquest vídeo, És que saps que jo aquella Perquè em no van tenia treure el TikTok. No tenia TikTok, però stalkejant te vaig trobar que aquest era el teu viral. Sí, era el número 1. Vaig dir, en quin moment aquest noi va enganyar Catalunya? Ara Com ho va fer? el pitjor de tot és que tinc un TikTok que em vaig crear alhora, que era com el meu TikTok secundari, Sí. i que surto sense samarreta, fent vídeos ballant, no, horrible. I no el puc borrar perquè porto la contrasenya. En un altre món, Jerry Kerry Berry forma part dels socis. Bueno, els socis formarien part de Jerry Kerry Berry. No m'importaria lo de Despacito i lo del vídeo em faria molta ràbia. Em molesta molt quan m'arriben, mira aquest vídeo teu putant, no mola. No mola. Hi ha vídeos teus putant? Sí, però un dia em vaig manejar amb el cotxe que estava conduint un altre i això. Però de veure mai. Última pregunta. Quin és el teu programa de xarxes preferit? El meu programa de xarxes preferit es fa a Manresa i es diu 5. Primer cop que ens fiquem d'acord. Bravo! Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!